I la rehabilitació integral de Corea continua aixecant polèmica entre l'oposició i l'actual equip de govern al consistori. El grup municipal PSM rebutja una justificació econòmica per deixar perdre un projecte de rehabilitació social i urbanística per a la ciutat. El PSM assegura que el batlle Mateu Isern tutarà 6 milions d'euros del Pla Estatal d'Habitatge i 1,5 milions dels fons europeus si es paralitza el projecte de Corea. Els nacionalistes han recordat, a més, que un bloc d'habitatges pràcticament ja s'ha reformat, mentre que en un altre la gent ja ha estat desallotjada per iniciar les obres. Aquesta realitat conviu amb les converses que el consistori manté amb empresaris per construir un nou barri a la zona. A Corea s'havia començat una actuació i el que nosaltres lamentem moltíssim és que ara sentim dins una dinàmica de paràlisi de tot això, que s'abundi en els problemes que arrossega Corea des de fa molts anys, que se deixi podrir aquesta situació, que se degradi cada vegada més i que acabem en situacions més complicades de les que hi ha avui en dia.